Bueno, bon dia a tots i a totes. Jo em dic Sònia i estic aquí com a representació de tot el col·lectiu. I us volia explicar una mica el que volem fer aquest any. El nostre projecte és exposar a la Model. Llavors, us explico. Com ho farem, quan... Aquesta és una imatge viejuna. Quan ho farem? Doncs al novembre. De moment tenim previst, tenim reservat l'espai pel novembre. No hi ha data exacta, però bueno, al mes ja el tenim. On? És el que hem d'acabar de decidir entre tots. Llavors, ara després, us donaran també uns pòsits que si teniu idees per aquest projecte, poseu el que us vingui de gust, que no sigui allò idea d'olla, però bueno, també s'accepten idees d'olla, i ho enganxarem aquí per tenir una mica de què penseu vosaltres, de què podem fer. Ja sabeu tots que estan obertes totes les propostes. Llavors, la cinquena galeria, bueno, està bé, però té com una alçada petita, també hi ha una exposició per allà que diuen que no es pot treure, llavors hauríem de compartir l'espai, bueno, una mica rocambolesco. Llavors, la quarta, que és així com més, més representativa, no?, de la Model, també té doble pis, té com potser aquest joc visual de penjar coses, bueno, jo solo ensenyo. El pati de l'entrada també seria un espai interessant perquè és el que es veu quan entres, també es veu des del carrer, llavors clar, aquí seria un lloc per potenciar, no?, que estem allà, que es vegi que hem arribat. També les cel·les, podem fer aquí algunes instal·lacions, aquí és on més propostes, no?, com ho fem, ens dividim entre tallers, barregem, bueno, com vulgueu, això està obert. També el mateix amb els locutoris, clar, aquí podem jugar amb moltes idees de so, bueno, els que feu audiovisuals, idees abiertes. Brainstorming, que diuen. El panòptic, pues clar, és com també molt representatiu, no? És així un lloc potent, que es poden fer moltes coses. Penseu que no és només opcions tradicionals, que estem oberts a instal·lacions, a performance, bueno, vosaltres ja sabeu de què va. També el passeig central, el teatre, que ens va dir l'Oriol, que és el monitor que abans estava a la Model, que estan obrint un altre espai de teatre, o sigui que potser podem jugar amb dos espais per fer, bueno, obres, dansa, el que vulguem. Igualment el pati d'esports, també és un espai que ens han dit que podem exposar, però com que és molt gran, molt gran, molt gran, doncs, bueno, podem obrir per fer moltes idees, grans formats, etc. Aquest és el mapa del lloc que he fet aquí una mica explicatiu, perquè només ens deixen utilitzar la quarta, la cinquena galeria, el panòptic, el pati d'esports, el passadís d'aquell central, els locutoris i el pati. O sigui, no estan totes les galeries obertes per exposar. Hem d'acabar de decidir espais i com ho farem. Qui? Pues nosaltres, els monitors, que com ha dit l'Amant, tenim una força suprema. Com? Doncs vinga, obrim idees, posem-hi força perquè és un espai molt gran i hem de posar molta canya, però com que nosaltres som els comissaris, podem decidir, podem desdecidir, tenim aquí tot obert a les nostres idees. O sigui que, ja sabeu, nosaltres ho podem fer perquè ja ho hem fet altres vegades, com ho vam fer el Bàlsam i Fuga, som capaços i només cal les vostres idees. O sigui que, ja està.